Diumenge, la ciutat de València s'engalanava per acollir les celebracions de la festivitat del Corpus Christi. A les 12 del matí tenia lloc la cavalcada del convit. Aquesta té menys anys d'antiguitat que la processó. Tot i així, el 1516 ja es té constància de la seva existència. La cavalcada del convit serveix per convidar els valencians a sumar-se a la festa i que participen així de la processó de la vesprada. L'encarregat de pronunciar l'anunci és el capellà de les Roques. Poble de València, estants, habitants i visitants, en nom de l'Ajuntament i del Cabildo Catedralici, este capellà de les Roques us convida a tots a participar en la festivitat del dia de la festa grossa de la ciutat. La cavalcada parteix de la Porta dels Apòstols de la Catedral de València i a ella hi podem veure tots els balls representatius de la ciutat. Cal destacar el personatge de la Moma, qui representa la virtut. La dansa que s'interpreta simbolitza una lluita amb els set pecats capitals. Altre element característic de la cavalcada és el de la degollà, el qual forma part del misteri del rei Herodes. El misteri va l'Anunciació de la Virgen, su cuadriga y detrás viene la degolla, que son los que representan los romanos de Herodes. Hoy con mucha emoción y mucha alegría. Muy intensamente. Estamos, que aunque haga mucho calor, estamos aquí para, con muchas ganas, año tras año. Estamos ya 30 años. Al pas de la guàrdia del rei Herodes pels carrers de la ciutat, els veïns i veïnes llancen aigua des dels seus balcons. Primero van las danzas y luego va la señera y a continuación viene la degolla, que son esos energúmenos que tenemos ahí detrás chillando, que van disfrazados, se simula la guardia de rey Herodes y la tradición manda que cuando pasa por la calle Cavallers y la calle Avellana los vecinos les tiran agua desde los balcones. Ja de vesprada tenia lloc la processó general. Primer, i com ja és tradició, desfilaren les Roques per donar pas després a les danses i ja a les 7, la custòdia acompanyada pels personatges de l'Antic i Nou Testament eixia de la Catedral de València. La festivitat del Corpus, ja que tindrem en compte que és la processó més antiga d'Espanya, té 750 anys i és l'única processó del món que eixen personatges de l'Antic i de Nou Testament. A més que davant de la processó participen una sèrie de danses, també de crios, portades per els xiquets. Després ixen les Roques també, que són uns carros triomfals, on antigament se celebraven els misteris. La custòdia que ix en processó està considerada la més pesada del món, amb 600 quilos de plata i 8 d'or. I se diu la custòdia dels pobres perquè ha sigut financiada per els valencians. Una vegada acabada la guerra, la custòdia va desaparèixer i se va començar a replegar. Cada uno donava el que podia, or, plata o monedes o diners, i se va aconseguir la custòdia tan magnífica que tenim, que és impressionant. Al seu pas pels principals carrers de València, una pluja de pètals cau sobre la custòdia, sent aquest un dels moments més emotius de la processó.